Hola, el meu nom és Iker i estudio tercer de primària en el Col·legi Esclaves de Benirredrà. El llibre que vos vull recomanar es titula El primer vol de la bruixeta Tornassol, que el seu escriptor és Pep Castellano, un pedagog que va néixer en 1960. La història ocorre en una ciutat on hi ha una escola de bruixes. Tornassol, la nostra protagonista, està desitjosa per tindre una granera per a poder volar. En canvi, a sa mare no li fa res de gràcia. Quina de les dues s'eixirà amb la seva? Per a saber-ho, no pares de llegir aquest llibre, amb personatges reals, xiquets i famílies com nosaltres, amb coses màgiques i estones molt divertides. A mi m'ha agradat molt i per això el recomano. A què esperes? Lleig aquest llibre. Hola, jo em crido Nayara i avui us vaig ensenyar un llibre que es titula Ni ofici ni benefici. L'autor es crida Enric Lluch i este llibre va de que la mare li diu al xiquet: tens que trobar un treball ja per a treballar, que ja eres massa major, i busca molts treballs de tot el món i diu al final del conte que ell agafa un treball únic. Si vols saber, tens que comprar-te el llibre i jo el recomano molt. És molt divertit i els que llegeixen molt ràpid se ho llegiran en un segon. Adeu. Hola, hoy vamos a hablar sobre el mochuelo que tenía miedo a la oscuridad. Está escrito por Jim Commison. Yo os recomiendo a toda la gente que lo compréis. Está súper chulo. Está dividido en 7 capítulos geniales. Os encantará. Si estás asustado a la oscuridad, cómpralo. Te hará afrontar tus miedos. Y si te encanta la oscuridad, aún te gustará más. Cómpralo, te encantará. Y en el camino conocerás a mucha gente que le encanta la oscuridad, como a Orión, el gato negro, a la chica que parecía Papá Noel y al hombre del telescopio, y a muchos más personajes. Si quieres saber si a Plop, el protagonista, le acaba gustando la oscuridad, cómpralo, sabrás el final. ¿Estás atemorizado a la oscuridad? Cómpralo, te encantará. Ya no tendré miedo a la oscuridad. ¡Bien! Hola, el meu nom és Alejandra. Estic estudiant tercer de primària en el Col·legi Esclaves de Benirredrà. El llibre que vos vull recomanar es diu El botó de nacre. El va escriure Joan de Déu Prats. Els protagonistes són la senyora Elisabet i el gegant. El llibre es tracta de que hi havia una petita ciutat on les llegendes diuen que hi havia una ombra que furtava les coses. Un dia va furtar el botó de nacre de la tenda de la senyora Elisabet. Este llibre vos vull recomanar perquè és molt d'aventures i parla de gegants.